Pares, germans, tiets, amics, qualsevol és vàlid per portar la carrera d'un professional de l'esport, una professió que amb els anys ha esdevingut un gran negoci. Existeixen professionals dedicats exclusivament a la representació d'esportistes que, per als que no estem en el negoci, són uns desconeguts. Però també hi han les estrelles mediàtiques alçades com déus per la premsa. Els que ens agrada el futbol, tots coneixem el gran Jorge Méndez, el desaparegut Mino Raiola o Pini Zahavi. I més a prop nostra, a casa nostra, Josep Maria Minguella, una institució, Josep Maria Orovich o l'Opelat Iván de la Peña. Avui parlem del món dels representants esportius. Benvingudes i benvinguts al Corner, un dels pocs podcasts sobre el Barça en català, si no l'únic. Comencem. El 1996 s'estrenava Jerry Maguire, pel·lícula dirigida per Cameron Crowe, on se'ns explica la història de Jerry Maguire interpretat per Tom Cruise, un exitós agent de jugadors que després de ser acomiadat de l'agència on treballa, intenta mantenir l'únic client que li queda, una jove promesa del futbol americà interpretat per Cuba Gooding Jr. Pel·lícula molt recomanable on veiem d'una manera potser adulcorada la relació entre representant i jugador. Si l'heu vist, segurament recordareu això. Show me the money. Show me the money! Show me the money! Jerry, you better yell! Show me the money! Show me the money! You love this black man! En pocs dies comença una de les èpoques més atractives i a la vegada estressants pels aficionats al futbol, el període de fitxatges. Altes, baixes, sopars, reunions, comunicats, filtracions a la premsa, viatges llampec, la desfilada diària de representants per a les oficines del club, oferiment de jugadors, contractes, clàusules, les mandonguilles de la portera de Núñez. Des de fora sembla molt emocionant i apassionant. Des de dins intueixo que una època emocionant també, però amb un estrès excessiu. L'any passat recordo seguir el dia al dia a Gigantes. El sacrifici de tot el seu equip en hores dedicades per aconseguir l'última hora va ser espectacular. De fet, vaig ser un dels que va veure en directe l'arribada de Lewandowski a Mallorca, a la zona privada de l'aeroport, on un Gigante l'esperava juntament amb algun aficionat més. Ja us dic, va ser brutalíssim. Recordo el Calma Koundé, quan es deia que hi havia opcions de que arribés al Barça però també al Chelsea, de Rafinha. De fet, va ser un estiu, un gran estiu. Aquest any té pinta que serà alguna cosa semblant, tot i que estiguem pendents de l'aprovació del pla de viabilitat per part de la Lliga del Tebas. Però ja coneixem els plans del Barça a curt plaç. De fet, una vegada tinguem aquesta aprovació, el primer que farà el club és la inscripció d'Araujo, Gavi, Sergi Roberto, Marcos Alonso i Valde, i farà l'oferta oficial a Leo Messi. Després veurem si els Gundogan, els Íñigo Martínez i la resta han tingut la paciència suficient per esperar el Barça. Però veníem a parlar de representants. En els bons moments, on el club estava sanejat i sense necessitats evidents de fitxar, era sensat pensar que tenies la paella pel mànec. Però ara mateix no és així. Pendents de Tebas i de complir el que es diu en el pla de viabilitat, no fa res més que afegir una pressió extra a l'hora de donar de baixa jugadors i decidir quins jugadors fitxar. Allò de deixin sortir abans d'entrar és més vigent que mai i és el moment on els representants agafen protagonisme. Un clar exemple és el que està fent Jorge Méndez, o almenys és el que s'escolta a tertúlies i es pot llegir a la premsa. Jorge Méndez és representant de, entre altres, Bernardo Silva, Nico... de fet és representant de la meitat de la selecció portuguesa i de la meitat de Portugal, però entre tots ells, Bernardo Silva, Nico, un jugador nostre que està cedit ara mateix al València, Adama Traoré, que va venir l'any passat, Trincao, Rubén Neves i un tal Ansu Fati. A més, també ho és de Gea i Cristiano, però aquests no ens importen. Un tipus que a més és copropietari del Wolverhampton, equip de la Premier League, on fa i desfà el que vol. De fet, allà jugava Adama Traoré i juga Trincao i també juga
Rubén Neves, un dels noms que sona per la posició del 5, que ni Xavi el vol, però es veu que la porta sí, i aquí ve un dels temes d'aquest episodi. Pot ser que si vols vendre Ansu Fati per uns quants milions d'euros, que Nico entri en alguna operació o Trincao s'acabi desvinculant del club, hagis de fitxar Neves? Pot ser. Pot ser que fins i tot amb la negativa de Xavi el club hagi d'acceptar l'acord per una necessitat econòmica? Pot ser. Pot ser que d'un temps fins ara i per les necessitats urgents del club depenguem massa dels representants i dels seus interessos? Pot ser. Per exemple, se sap que fa un parell de mesos, durant el viatge de la Porta a veure Ceferín per una mica connectar-se de nou amb relacions amb la UEFA i que el Barça doncs, no tingués cap problema per jugar a la Champions aquest any que ve, el va acompanyar un tal Pini Zahavi. Diuen que són amics íntims, jo no ho sé, però també Pini Zahavi és el representant de Robert Lewandowski. Què feia aquell home allà? És un facilitador, com van dir? Bueno, no ho sé. De fet, i si mirem una mica més enrere, que jo d'això no me'n recordava i de fet he fet una mica de memòria quan estava preparant l'episodi, recordeu la negociació per la renovació de Dembélé l'any passat? Recordeu que es va quedar sense contracte esperant no sé quin acord es deia amb el PSG i finalment va haver d'acceptar un acord pitjor amb el Barça? Doncs el crac en tot això va ser el seu representant i amic Moussa Sissoko. De fet, Dembélé és un jugador estrany. Fa que està al club com uns 5 anys o 4 i encara no recordo haver-li escoltat cap frase o tenir cap connexió amb ell. Vull dir, és una mica surrealista. I per cert, en breu li queda un any de contracte, o li quedarà. O sigui, al juny li quedarà un any. Tornarem al circ de l'any passat o ara que s'ha casat i ha canviat de casa i ha madurat i no sé si està esperant un fill o ja l'ha tingut, potser canviarà el tema. Bueno, jo crec que Dembélé dona per un episodi temàtic d'ell sol, no? De fet, parlant dels representants, per mi les conclusions serien divertim-nos amb això, perquè nosaltres que ho veiem des de fora és un divertimento, que al final és el que és el futbol. Seguiu a Gigantes, seguiu a Sergio González, un periodista argentí boníssim, a YouTube, sobretot, i a la gent de Más que Pelotas, les seves notícies, els 2 vídeos que fan diàriament sobre notícies, et donen molta idea de com està funcionant el club. De fet, aquests 3 són els meus referents quan vull conèixer la informació del Barça i a més ara que ja comença d'aquí res comença el Mercato. L'altra meva conclusió és que el futbol s'ha tornat massa negoci i poc divertimento, i jo recordo fa uns anys que no sé, era d'una altra manera i n'hi havia negoci també, però ara s'ha portat potser massa a l'extrem. I la tercera conclusió seria ras i curt, puta pasta. Doncs això és tot. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, que demà acomiadem el Camp Nou i encetem una nova era. Seny, pit i collons, i visca el Barça, manque los representantes.